Hola a tothom! Avui us parlarem d'un dels períodes més tristos de la nostra història recent, la Guerra Civil Espanyola. L'esclat de la guerra es produïa el juliol del 36 a conseqüència del cop d'estat militar de les tropes d'Àfrica i finalitza el 39 amb la victòria dels nacionals i l'adveniment de la dictadura. Per parlar de la Guerra Civil Espanyola hem d'anar als anys previs a l'alçament militar. L'any 31 a Espanya s'havia instaurat la Segona República i s'abolia la monarquia. Entre el 31 i el 33 tindrà lloc l'anomenat bienni reformista. Seguidament, del 33 al 35, vingué el bienni conservador. L'última etapa republicana prèvia a l'inici de la guerra van ser les eleccions del front on guanya el Front Popular o Front d'Esquerres al febrer del 36. A Calafell, com es va viure la guerra? Doncs, curiosament, l'esclat de la guerra ens va agafar en plena festa major. Del 16 al 18 de juliol del 36, els calafellencs estaven celebrant la festa major del Carme, sense ser conscients del que estava a punt de passar. En aquests temps, les notícies, arribaven amb molt de retard, perquè els mitjans de comunicació que hi havia eren la ràdio i els diaris, però tothom no tenia accés a ells. De fet, una de les poques ràdios que hi havia al poble era la de Cal Maros, on la gent es trobava per celebrar la festa i per escoltar la ràdio. Si bé alguns ja havien escoltat la notícia de que a l'Àfrica s'havia produït un alçament militar, ningú era conscient de la gravetat del que estava a punt de succeir. Els fets s'aniran precipitant en els següents dies. Davant la pols d'aixecaments militars que s'han produït arreu d'Espanya, el govern republicà es comença a organitzar. Un dels moviments que van tindre lloc va ser la creació dels anomenats comitès o milícies antifeixistes. Aquestes pretenien defensar les carreteres i els municipis. Malauradament, alguns d'aquests comitès van cometre actes violents durant els primers dies dels escamots. Aquest va ser el cas de l'assassinat dels 15 germans hospitalaris del Sanatori de Sant Joan de Déu i el del rector del poble. El Sanatori de Sant Joan de Déu, que tots coneixem, era un hospital de nens amb malalties respiratòries i tuberculosis que havia sigut inaugurat l'any 29 pel mateix rei Alfons XIII. Donat que els novicis estaven molt integrats a la vida del municipi, ningú tenia por per ells. Tanmateix, el dia 23 de juliol, escamots milicians provinents de Vilanova i la Geltrú i també de Reus van assaltar el sanatori i els van demanar que fugissin, que marxessin, que allà no hi havien de fer res. Aquests van anar fins a l'estació de trens i allà van ser capturats per posteriorment tirotejar-los a l'alçada del poblat ibèric de Calafell. Només es va salvar un monjo, que era fill de ferroviari. Un altre dels fets que tingué lloc durant aquests primers dies va ser la crema dels sants i el retaule barroc de l'església, a la plaça de l'Ajuntament. En aquesta crema va ser destruïda la imatge de la Verge de la Cova. Els escamots revolucionaris provoquen la fugida dels grans propietaris de Calafell i la col·lectivització de les seves empreses i les seves terres. És el cas de la fàbrica tèxtil dels germans Llança. A poc, els mesos van passant i els calafellencs, que havien votat les esquerres, veuen com es constitueixen diversos consistoris. A més, les lleves deixen el poble sense homes joves que treballin la terra. Les baixes es comencen a patir i la guerra s'allarga. Una de les mesures que prenen les autoritats durant els anys de guerra serà la creació de república per proporcionar feina. Fou així com es va decidir que es construís el cementiri civil. No oblidem que l'anterior cementiri estava just al costat de l'església, a dalt al castell. Durant la guerra, els calafellencs sobreviuen com poden. L'escassetat d'aliments havia provocat la creació de les cartilles de racionamiento, però, per sort, a Calafell la gent no passava en gana, gràcies a la pesca i al mercat negre. La pesca de sardina era molt abundant i la producció d'arengades a les cases servia per alimentar les famílies i per poder fer intercanvis. A més, també hi havia el mercat negre. Davant de la picaresca de la gent, de fet, a l'any 37, les autoritats van decidir intervenir la meitat de la producció perquè l'economia de guerra era molt fraudulenta. A les acaballes de la guerra hi haurà una gran mobilització de forces per fer front a la batalla de l'Ebre. L'estiu del 38, molts nois són cridats a les armes. Són els coneguts com la lleva del biberó. També es mobilitzen mitjans de transport per transportar aquestes tropes i barques per construir ponts per creuar l'Ebre. A Calafell, de fet, es van requisar 36 barques. Un altre problema amb el que conviu la gent són els bombardejos. La proximitat amb l'estació de Sant Vicenç fa que sovint sobrevolin hidroavions
de l'aviació legionària o de la Legió Còndor prominents des de l'illa de Mallorca. Durant aquests anys de conflicte, a Calafell es registrarà un total de 86 bombardejos. Per poder defensar la costa catalana també es construiran bateries de costa a la muntanya que domina la plataforma litoral i búnquers a la sorra de la platja. Tot i l'esforç del govern de la República, els nacionals travessen l'Ebre a finals de novembre del 38. La batalla havia acabat després de 115 dies de lluita. La guerra s'havia perdut. El 14 de gener les tropes franquistes ocupen Tarragona i el 19 arriben a Calafell. Davant la por, molts calafellens abandonen les seves cases i fugen al camp. El 20 de gener, els milicians ocupen l'Ajuntament. Aquest organitzarà l'anomenada Junta Gestora d'Auxili Social. Al cap de pocs dies, els calafellens que havien marxat comencen a tornar. Altres no, altres marxaran a l'exili i no tornaran fins anys més tard. A poc comencen les represàlies franquistes dels anys de la victòria. Per acabar aquesta píndola de la nostra història local, m'agradaria citar un filòsof alemany, Friedrich Nietzsche, que deia: la guerra torna estúpid al guanyador i rancuniós al vençut. Fins a la propera. Moltes gràcies.